La biguetana Marta Rovira ha declarat aquest dilluns al matí com a testimoni en la causa contra la mesa del Parlament. A la sortida del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, Rovira ha afirmat que els diputats del Parlament se senten absolutament perseguits i coaccionats pel Tribunal Constitucional. Li hem dit a la jutgessa que els diputats i diputades, en exercici de les nostres funcions, ens sentim perseguits, coaccionats per els incidents d'execució, per les interlocutòries, que de forma insòlita, que de forma inèdita, van arribant al Parlament de Catalunya quan nosaltres plantegem debats parlamentaris en relació al dret a l'autodeterminació o en relació al procés d'independència de Catalunya. Ens sentim clarament perseguits perquè el Tribunal Constitucional actua d'una manera inèdita, advertint preventivament d'allò que podem fer i allò que no podem fer. La portaveu de Junts pel Sí també ha assegurat davant la magistrada instructora del cas que l'actuació del Tribunal Constitucional representa una ingerència claríssima al dret dels parlamentaris. I aquesta és una ingerència claríssima del Poder Judicial, del Tribunal Constitucional, al dret que tenim els parlamentaris de provocar els debats parlamentaris que ens semblen oportuns, d'acord amb les nostres idees polítiques. Tant a l'entrada com a la sortida del tribunal, Marta Rovira ha estat acompanyada de la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, a banda d'altres personalitats que han volgut donar suport a la biguetana.